d'ODS, com sempre, aquí està el hippie, pues, parlant de coses. Superràpid, perquè se'ns ha menjat el temps. Així que, bueno, molt fàcil. Avui farem el mateix que vam fer el dijous passat. Te'n recordes, Toni, que vam fer? Exacte. Què passaria si els ODS, si complíssim els ODS? Doncs endavant, careta, que vaig fer molt d'amor i molt de carinyo. Sí. Aquí està, molt bé. Doncs anem amb l'ODS número 6, que és amb el que ens vam quedar l'altra vegada. Mira, trec el micròfon aquí de la cara perquè se'm vegin els ulls, que sempre fa que em fa més atractiu, saps? Mira, mira quins ulls més guapos. Bueno, va, és ràdio, perdó. Som-hi. L'ODS número 6 és el de garantir la disponibilitat i la gestió sostenible de l'aigua i sanejament per a tots. Què passaria si es complís? Doncs que milloraria l'accés de l'aigua potable a milers de persones arreu del món que actualment no tenen accés a aquesta aigua. Milloraria l'accés al sanejament, la millora de l'accés a serveis bàsics de sanejament com latrines, inodors i sistemes de tractament d'aigües residuals també tindria un impacte positiu en la salut i en la qualitat de vida de les persones. També milloraria la protecció del medi ambient, la gestió sostenible de l'aigua contribuiria a la conservació dels recursos hídrics i a la protecció del medi ambient, i a més es reduiria la contaminació de l'aigua i es milloraria la qualitat dels ecosistemes aquàtics. I atenció, que aquesta m'ha semblat curiosa, hi hauria una promoció per la igualtat de gènere, perquè l'accés a l'aigua potable i al sanejament és un factor clau per a la igualtat de gènere, ja que sovint són les dones i les nenes les que han de passar llargues hores recollint aigua o gestionant les necessitats bàsiques de sanejament de les seves famílies. Aquesta és curiosa perquè no me l'havia plantejat jo aquesta. Sí, és cert, amb moltes societats són les dones i les nenes que van a buscar l'aigua. Sí, totalment. En resum, que complir l'ODS número 6 no només milloraria les condicions de vida de milers de persones arreu del món, sinó que també tindria efectes positius en la salut, en el medi ambient i la igualtat de gènere. Molt bé. Què passaria si... mira, m'he saltat un, el 7. Doncs no, anirem cap al 8. Saps què? Anirem cap al 8, perquè sóc així. Però abans que soni el jingle un altre cop, què passaria? Sí, per favor, per favor, endavant. Què passaria si... Ah, exacte, què passaria si... Sí. És que estic tan orgullós. Si sapiguessis com el vaig gravar, jo sol, així... Què passaria si... Què passaria si... Bueno, terrible, és igual. Anem amb el número 8, que tracta de promoure un creixement econòmic sostenible, inclusiu i en diversos impactes... un creixement sostenible i inclusiu. Vale, el primer, què passaria? Doncs reduiria l'atur, després hi hauria un augment de la productivitat, després hi hauria una reducció de la pobresa i aquesta una millora de qualitat de vida. Bé, aquesta ens ho esperàvem. Ui, para, que me pongo rojo. Bé, en resum, si es complís l'ODS número 8, es podria donar lloc a una economia més justa, inclusiva i sostenible que beneficiaria a tota la societat i contribuiria a la consecució d'un desenvolupament més equilibrat i responsable. Queda res, queda un minutet, així que un altre cop, sisplau. Què passaria si? Perquè anem amb què passaria si es compleixen tots els objectius de desenvolupament sostenible. Tots. Si per fi aquesta agenda 2030, no?, a la que ens estem abocant, doncs es complís, no? Es podria veure un món molt diferent i millor per a tothom. Algunes de les possibilitats, de les possibles conseqüències serien, atenció, reducció de la pobresa extrema, millorar les condicions de vida de les persones més desfavorides i proporcionar-ne l'educació, sanitat i oportunitats necessàries per prosperar, protecció del medi ambient, reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, preservació de la biodiversitat i garantia de la sostenibilitat dels recursos naturals, igualtat de gènere, hi hauria promoció per la igualtat de drets i oportunitats per a homes i dones en tots els àmbits, salut i benestar per a tothom i accés gratuït als serveis sanitaris de qualitat i tindríem una educació de qualitat. En resum, el compliment de tots els ODS podria significar un món més just, equitatiu i sostenible per a tots els habitants del planeta. Molt bé. Esperem que algun dia així sigui. Si no és pel 2030, doncs que sigui més enllà. I ja per acabar, només volia dir una coseta i és que convido a tothom que ens escolti cada dia, evidentment, però la secció del dijous serà una secció molt especial perquè serà
la gran gala final dels ODS, en el qual hi haurà, bueno, hi haurà una petita sorpresa i moltes mandangues més. Sí, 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 sí. La gran gala dels ODS. La gran sí. gala del carrer major dels ODS. Sí, sí, sí. Home, sí, sí. A veure, si són el que passaria així, va, anem a demanar-li al nostre tècnic que l'ha dit per última vegada, no? Va, un últim cop. Un últim cop, vinga, va. Què passaria així? Sí, sí, sí. És que has escollit els culant de gant de fons. Doncs sí, sí. Sí, aquest dijous, en aquesta darrera setmana del carrer Major, el dijous, gran gala dels ODS. La gran gala dels ODS. Tindrem unes cosetes, tindrem unes altres cosetes i suposo que alguna cosa de funky també tindrem perquè m'encanta, així que no ho puc evitar. Tot molt sostenible, eh? Tot molt sostenible. Hombre, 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 per favor. Estarem ben atents. I tant. Gràcies, una abraçada. A tu, Toni. Adéu, adéu.